L'Ajuntament de Maria de la Salut enguany és un dels primers a beneficiar-se de les subvencions de corporació local que aprova el Consell de Mallorca dijous dia 12 de juny. Amb 80 anys d'història, fins fa 3 anys ha estat l'Escola d'Educació Infantil. Ara, en la construcció del nou col·legi públic, ja no exerceix aquesta funció, sinó que és la seu de la batucada local, del Club d'Esplai, Protecció Civil o dels Dimonis Infernats. L'Ajuntament de Maria va optar per anar per concurrència, per procediment de concurrència, va demanar 350.000 euros, que era el que necessitàvem per rehabilitar íntegrament l'escola de Sanines, aquí a Maria de la Salut, i va anar bé. En la rentada de cara es restaurarà la façana, es substituiran les vidrieres que no tanquen, es llevarà el fals sostre interior, es farà neta la cisterna per aprofitar-ne l'aigua, es pintarà tot de bell nou i es suprimirà la pastera del costat de la paret de l'entrada per evitar humitats. Fins dia 14 de juliol està obert el procés de licitació de les obres per a les empreses interessades. Els banyos estan per nit molt petits, també ja són molt antics, s'han de llevar les barreres arquitectòniques i llevar una reforma un poc general. Se llevaran els sols rasos per veure l'entrebigat que hi ha alt, quedarà molt més agradós, s'ha de rehabilitar la façana i un poc d'envelliment del jardí i claustres. A l'espera de saber si l'escola de baix enguany també albergarà l'escoleta d'estiu, la reforma podria començar el mes d'agost i durarà un màxim de 6 mesos.